És el partit més important de la temporada perquè és el pròxim. Igual que la setmana passada va ser contra l'Alboraya i crec que una de les coses que ha marcat molt bé la dinàmica del grup i que gràcies a això ara igual podem estar en una situació algo més privilegiada és perquè per a nosaltres no han hagut ni rivals grans ni xicotets. Hem anat en la mateixa intensitat al camp de l'últim com hem anat la mateixa intensitat al camp del primer o del segon o de l'equip que siga. Entonces crec que això és una clau molt important que ens fa que ara puguem mirar una situació en algo d'avantatge. Entonces al final són 3 punts i nosaltres anirem allí a competir, però com ho farem la setmana passada, torno a repetir, i com ho vam fer sempre. Nosaltres ens marquem objectius que única i exclusivament depenen de nosaltres i això passa per entrenar en màxima intensitat, màxima concentració i oblidar-nos d'objectius que són més com conseqüències d'un treball ben fet, com pot ser, per exemple, guanyar una lliga. Òbviament sabem de la situació en la que estem, però la veritat és que ho afrontem amb la major normalitat que es pot afrontar aquest tipus de partits. Nosaltres tenim una línia de treball molt ben marcada, on sols ens centrem en les coses que depenen de nosaltres, en entrenar bé, en màxima intensitat, màxima humilitat i res, i així és com intentem afrontar al final un partit de futbol sala. Ens pareix molt bé que se creï certa il·lusió, perquè a més crec que això afavoreix el món del futbol sala, però nosaltres estem tancats en un cercle i sols ens focalitzem en intentar donar el millor de nosaltres mateixa i competir. No pensem més allà. Si fa 18 anys que no s'ha aconseguit ningú títol, això ja de per si és una mostra de la gran dificultat que té el poder guanyar una lliga. Seria un fet molt important per a la ciutat d'Alzira, però crec que és millor valorar-ho si tenim l'oportunitat de disposar del títol i tindre-lo ja en les mans. Ara crec que ens toca centrar-nos única i exclusivament en que és un partit de futbol sala, en què tenim que donar el màxim de nosaltres i tenim que intentar guanyar el partit del dissabte.